Hola, molt bona vesprada. Estem en l'últim dia laborable de la setmana, divendres dia 24, i no falta mala cita, puntual, així en el magazín de Telesafor. Avui tenim sobre la taula diversos continguts, ja saben que tots ells relacionats d'una manera o d'altra amb aquesta realitat de l'estat d'alarma a causa de la pandèmia del coronavirus. Durant aquests dies es parla més que mai de reconeixement als col·lectius de professionals que continuen treballant pel benestar i la seguretat de tota la ciutadania. Estos dies es parla més que mai de solidaritat. I en aquesta línia volíem parlar de l'entitat Alma de Acero. I ho fem amb el responsable de comunicació d'aquesta entitat, Alma de Acero, Juan Grimal. Juan, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem parlant de... Bueno, parlem amb tu des de casa, estàs confinat. Encara que tu treballes en l'àmbit sanitari, però estàs a casa per aquesta paternitat, per la qual hem de donar-te l'enhorabona i esperem que tota la família estiga bé, no? Sí, estem tots bé. Estem així confinats, però gràcies a Déu estem tots bé. Bueno, una situació estranya, incertesa absoluta a la qual ens enfrontem totes i tots. Però, Alma de Acero, esteu ahí treballant. Ara anem al detall, però comenta'ns el que deia jo al principi, aquesta reflexió. Alma de Acero, estos dies, la veritat és que teniu diversos fronts oberts, ara anirem parlant, però en general, moltes situacions a les quals Alma de Acero vol arribar, no? Perquè està en l'esperit de la seva manera, del fet de la seva existència. Pues sí, pues si n'hi havia un moment en què l'associació Alma de Acero tenia que estar al peu del canyó intentant ajudar en tot el que pot, és en aquests moments, com tu has dit, tan raros, no? I bueno, nosaltres des del primer dia no hem parat de pensar, tots els membres de l'associació no hem parat de pensar en com podíem ajudar a la societat, què és el que podíem fer, perquè com te dic, és un moment perquè l'associació Alma de Acero estiga una vegada més al peu del canyó, perquè som una entitat menuda, però, com sempre dic, som una entitat menuda, però amb moltes ganes de fer les coses i fer les coses bé. Sí, i una vegada més demostreu la vàlua humana de tots els membres d'Alma de Acero, Juan. Comencem per darrere, l'última iniciativa. Bueno, fa dies es va anunciar per part del govern central, del govern estatal, el fet que el pròxim dilluns ja podran començar a eixir al carrer els xiquets, els més menors de la família, i ahir vosaltres heu posat mans a l'obra i esteu col·laborant amb l'Ajuntament de Xeraco per a replegar mascaretes per als més menors de casa, no? Bueno, esta iniciativa va néixer de l'Ajuntament de Xeraco conjuntament en Alma de Acero. Tot naix perquè ens reunim en ells i l'Ajuntament de Xeraco aconsegueix una partida d'uns materials arribats d'una fàbrica del nord d'Espanya, del país, per a confeccionar, són uns excedents d'uns paraules i tal, per a confeccionar unes mascarilles. Ells saben que nosaltres ens dediquem als projectes solidaris infantils i era una manera, era hora de començar a fer unes mascarilles per als xiquets, ja que són els primers que eixiran al carrer, i no és que ningú hagi pensat en ells, però s'estan fent mascarilles per a majors, s'està posant en el mercat mascarilles per a majors, però els xiquets són els primers que eixiran i jo crec que les recomanacions són perquè isquen almenys en mascarilla. Són uns grans transmissors del virus, però no, gràcies a Déu, no tenen molts efectes ells, però són uns grans transmissors del virus. Entonces, hay que protegir-los a ells, i protegir-los a ells, seguirem protegint el resto. Clar, és el que dèiem, aquesta responsabilitat individual per l'interès del conjunt de la ciutadania. Teniu el cartell penjat en la vostra pàgina de Facebook, Alma de Acero Gandia. La veritat és que és molt cridaner tractar-se d'una campanya on la població infantil és l'objectiu directe. Un cartell molt, molt cridaner, amb aquest lema, por ti, por mi y por todos mis compañeros, juntos venceremos. I crec que ahir, a la vostra pàgina de Facebook, publiqueu el número de telèfon al qual la gent pot cridar per informar-se i participar, no? Efectivament. Nosaltres hem posat el número de telèfon de l'associació, com vam fer ja en la primera col·laboració de mascaretes per a totes aquelles persones que sàpien cosir, tinguin màquina en casa i vulguin col·laborar amb nosaltres, per a confeccionar, nosaltres seguirem fent el mateix. Li farem arribar el material que també hem comprat més tela,
ha sigut una labor complicada perquè n'hi ha moltes empreses que estan tancades, però bueno, hem fet ja vam fer un pedido de teles per abastir-nos i no res, les farem arribar a totes aquelles persones que vulguin col·laborar a sa casa, sí, el material, i després les arreplegarem per a poder-les desinfectar-les i repartir-les als xiquets. També el telèfon està posat per a que, i vull demanar, perquè sempre és bo demanar a qualsevol empresa, qualsevol empresa que tinga materials d'aquest tipus o vulgui col·laborar amb nosaltres, pues, també es pot posar en contacte i nosaltres li explicarem quin és el projecte, com involucrar-los i de la manera que pot col·laborar. Bueno, supose que està publicat, demà diré el número de telèfon, el tinc així. Tota la informació està, vaig a insistir, en la pàgina de Facebook Alma de Acero Gandia. I és el número de telèfon, si alguna de les persones que està veient-nos a títol individual, personal o a través d'alguna empresa vol col·laborar amb vosaltres, és contactar a través del telèfon 689 92 11 12. Insistís, ese teléfono está en la página de Facebook Alma de Acero Gandía. Pero no es la primera iniciativa, ni molt menys, Juan, solidaria de Alma de Acero en esta situación, en este estado de alarma, porque ya porteu varias cantidades de material de protección distribuir, ¿veritat? Sí. Nosotros vam ser els primers en votar a col·laborar en la iniciativa de les mascarilles a Gogó portar per Vicky Foods. Vam ser els primers en votar a col·laborar perquè, com ja el dia, seguís pensant que nosaltres hem d'estar ahí. I també vull aprofitar per agrair al centenar de persones d'aquesta legió de mascarilles a Gogó que estan en les seves cases, sí, que han estat cosint matí, vesprà, sense parar. I estem parlant de 100.000 mascarilles, 100.000 mascarilles cosides en tot l'amor per a la població, que també és molt bonic, no? És molt bonic aquesta unió que ha tingut la gent i aquesta iniciativa portada per Vicky Foods, que ha sigut un èxit molt gran, i els quals nosaltres, pues, hem tingut el gran honor de col·laborar i de ser els primers en acudir a aquesta col·laboració. La veritat és que en un programa anterior vam estar xerrant amb Mariola Juan, que porta un poc la iniciativa per a gestionar-ho, perquè l'èxit, jo crec, d'aquesta iniciativa que acabes de comentar, Mascarillas a Gogó, és l'aplicació de criteris empresarials, per dir-ho d'alguna manera, perquè es tracta d'una cadena de treball per a que tinga aquest resultat. Tot començava en els propis treballadors i treballadores de Vicky Foods i ha acabat en el que ha acabat implicant a entitats com pugui ser Alma de Acero. Comentàvem que vosaltres treballeu, esteu ja acostumats a treballar en aquests espais hospitalaris de centres de salut, en els més menuts, que sabeu perfectament el que és fer-los passar una situació d'angoixa, de preocupació, fer-los passar de la millor manera possible a través d'elements o simplement de millorar la decoració d'un mateix espai, que si es vol ajudar es pot millorar aquesta situació de preocupació dels més joves en poquet, veritat, Juan? A vegades els xicotets detalls són els que canvien, no, les coses. Està molt bé fer grans projectes, grans canvis, no? Però sí que és cert que l'ajuda del dia a dia és molt important per als més menuts. Per això vam iniciar aquest concurs que vam iniciar en el Facebook del dibuix, que no era un concurs, perquè hem premiat a tots els xiquets. Com saps, vam iniciar el concurs de dibuix a tu héroe de la societat. I t'ha de dir que ha sigut una participació molt gran, molt gran. I, de fet, com vam dir, tots són guanyadors i tots tindran una camiseta Alma de Acero que els farem arribar a les seues cases en breu, perquè les tenim totes preparades per a poder enviar-les. I és un orgull que veure que tants xiquets ens hagin reflejat com estan vivint a través d'aquests dibuixos dels herois, com estan vivint aquests confinaments i què és el que pensen avui en dia de tot el que està passant i qui està al costat d'aquestes coses. Per nosaltres ha sigut un orgull i veure cada dibuix era caure les llàgrimes perquè han sigut xiquets de totes les edats que han reflejat com veuen ells tot el que està passant avui en dia.
I jo crec que, Juan, més de quatre xiquets, xiquetes, estan donant-nos una lliçó de la qual els adults hem d'aprendre, no? Desde luego, porque hem vist a molts carabasses pel carrer, passejant coixins, i lo fàcil, no mos havien demanat que mos quedarem dins d'un ambelló, mos han demanat que mos quedem en les nostres cases. Els xiquets, sense entendre res, han complit. Els meus xiquets, pues jo en tinc tres, no? I la meva, el meu xiquet de 5 i la meva xiqueta de 11, pues escolta, s'han reinventat, hem fet el que hem pogut així en casa en ells i hem fet una caterva de coses per a passar este més d'un mes que portem a tots en casa, i ells ens han donat una gran lliçó de paciència, no? De paciència, la nostra paciència ha estat ahir també, perquè és complicat. Però ens van demanar que ens quedàrem en casa i una vegada més pense que els guanyadors i els vencedors de tot això han sigut els xiquets i les xiquetes. Podríem dir que com el passa a tu, passa a moltes persones, que tu en ta casa tens aquests herois, no? Sí, aquests herois... i aquests xicotets herois que tenim així, dels quals aprenem molt i dia a dia, i per això l'associació Alma de Acero ens dediquem a el que fem sempre pro i per els xiquets. Molt bé, Juan Grimal, responsable de comunicació d'Alma de Acero, en representació d'aquesta gran entitat solidària com és Alma de Acero. Moltíssimes gràcies per compartir aquest aspecte solidari de nou amb nosaltres, així al magazín de Teresa Fort, i esperem, no, segur que tornem a parlar d'altres iniciatives, però esperem que siga ja cara a cara, real, i en tota la família d'Alma de Acero. Insistim que la gent vos pot seguir en aquesta pàgina de Facebook, Alma de Acero Gandia, perquè poden participar com és en aquesta última iniciativa. Moltes gràcies, Juan. Una forta abraçada. Abraçada extensiva a tota la família que acaba d'augmentar i a cuidar-se. Moltes gràcies a vosaltres i de part d'Alma de Acero volem donar molt d'ànim a tota la societat i sobretot, ja no gratitud, sinó molt d'ànim a tots els esforços i cossos de l'Estat, a tota la gent que treballa en els hospitals, netejadors, netejadores, camioners i aquestes persones que estan en els supermercats que ens recibeixen, a pesar de les circumstàncies, en un somriure en la boca. A totes aquestes persones, molt d'ànim i moltes gràcies a vosaltres. Una abraçada. Adéu, Juan. Un abraç. Adéu. Gràcies. I seguim al Temps de Magazine, esta vegada per arribar-nos fins a una vessant més social, on, bueno, diferents associacions de Gandia estan fent molt per lluitar front al coronavirus i en concret està fent-ho l'Associació Cultural Contrabanda de Benirredrà. Per a saber què és el que està fent i com vol arribar fins als sanitaris, el millor que podem fer és parlar amb el seu president, amb Toni Salvador. Molt bona vesprada, Toni. Hola, bona vesprada. En primer lloc, vull saber com estàs. Vull dir, estàs passant esta quarantena clavat en casa, imagina com tot el món, no? Sí, clar, no tenim més remei. Així, en dos xiquets xicotets, imagina't la sort com està. Sí, la veritat que en xiquets encara és més complicat, encara si cap. Però bueno, portant-ho com pots, no? Sí, molt bé, des del mal bé. Bueno, com deia, eres el president de l'Associació Cultural Contrabanda de Benirredrà i esteu portant a cap... portant a terme una iniciativa per a replegar diners, també, no? O per a fer un donatiu, millor dit. Sí, fa una setmana vam moure una iniciativa, no sabíem molt bé què fer i això, i al final es van decidir un poc per ahir, vam fer una publicació al Facebook i per cada m'agrada o per cada like que tinga la publicació anem a donar un euro a la plataforma de Jo Me Corono per aconseguir treure el més pront possible una vacuna per al coronavirus i un tractament. En fi, estem fent una investigació prou avançada en aquest tema i per aportar un poc més a la investigació i intentar poder eixir el més pront possible. Quan més pront estigui la vacuna, més pront podrem eixir tots i tornar un poc a la normalitat. Així és. Al voltant dels 700, 800 likes portava ara mateixa la publicació. Imagina que, clar, no n'hi haurà un... No serà il·limitat, vull dir, tenim un màxim, no? Imagina. Sí, ara estem en 755 o 56, si no recorde mal. Es van ficar un poc el límit d'arribar als 1.000 com a objectiu. També perquè nosaltres som una associació musical que tampoc és que estiguem ara rebent molts diners, però havia de donar un poc i un poc vam fer els compters i vam pensar en això, en donar 1.000 euros, un euro per cada like fins a arribar als 1.000 euros.
Bueno, esperem que amb esta entrevista ajudem un poquet i posem ixe granet de sorra per arribar fins als 1000 likes o 1000 m'agrada. Conta'm, perquè com naix esta idea? Vull dir, vos reuniu, feu una reunió d'estes ara mateixa que estan tan de moda amb el Zoom este, o simplement tu que eres el president diu, va, vaig a tirar-ho? No, un poc entre tots. Estàvem pensant en fer alguna cosa i no sabíem molt bé un poc per així o per allà, però al final va ser el tema aquest, sí, va ser una reunió d'estes de veure les caretes en xicotet tots a la pantalla, i al final doncs, van decidir per Jo me corono, com es va poder decidir sobre l'altre. Sí que és de veres que després gent ens ha dit, per haver-ho pogut fer, és de les mascaretes que estan fent així reciclant plàstic a l'Asafor o a la Creu Roja, o sigui, hi ha mil iniciatives ara mateix que estan fent moltes coses, i a qualsevol haver-ha sigut bona donar aquests diners, evidentment, que qualsevol s'ho mereix igual que aquells. Vam tirar per allí un poc per casualitat, ho havia vist per la tele, vaig nomenar això, doncs, com haver-ha pogut ser qualsevol altre, però sí que és de veres que pense que ara mateix qualsevol crisi que hi ha sempre, la investigació i la cultura, que és un pal al nostre costat, sempre ens aportem la primera espardenya i sempre llevem tots els diners i sempre venen totes les retallades, i reinvertir un poc en investigació i ajudar-vos entre els pobres de la cultura i la investigació sempre va bé també. Són dos camins que pràcticament van paral·lels moltes vegades, no? Són la investigació i la cultura, dos camins que sempre estan un poc denostats econòmicament. Sí, i sempre que venen les vaques flaques, pareix que sempre es vinga un poc a nosaltres. En l'anterior crisi, en el 2008, ja vam veure que les primeres retallades van vindre cap a nosaltres, i ara pues, té pinta de ser el mateix. Així n'hi ha tot, sí que és de veres que està bé gent que és necessari. Evidentment, sense investigació no anem a poder eixir d'esta, i sense cultura, tot un confinament de mes i mig que portem quasi, més de quatre s'haurien tornat ja més locos i s'haurien tirat del balcó. Sense la música que està donant molta gent, o les sèries que estan veient qualsevol, o qualsevol cosa de cultura, la vida seria prou més dura. La veritat que jo puc assegurar que estaria mig boig si no tinguera els directes d'Instagram, les sèries o infinitat d'instruments que esteu donant-nos precisament tots els representants culturals, ja no sigui a l'Asafor, sinó arreu del món. Jo me corono, estaves mencionant-ho, és una iniciativa a la que vos heu ajuntat, però és una iniciativa nacional, no? Sí, sí, és a nivell nacional, hi ha moltíssima gent ahí donant diners, gent prou més important que nosaltres. De fet, crec que han arribat, l'última vegada que vaig entrar a veure el seu Facebook, l'últim que havia donat diners era Messi, que està prou escalós per dalt que nosaltres. Però sí, és a nivell nacional i crec que estan ara sobre els 2 milions d'euros. Jo ho vaig veure de casualitat, veient un programa a la tele, no sé per què va ser el metge que està investigant això, i ho va ser de casualitat que ho vaig veure, i mira, una investigació com una altra, pareix que va prou avançada, estan investigant en Barcelona en un centre d'investigació prou important, la gent que estava investigant per a la vacuna del SIDA s'ho va deixar tot un poc de banda per a centrar-se en això, que pareix que ara mateix és un poc més urgent, en fi, que hi ha molts mitjans centrant-se en tirar avant aquest tema. I què hem de fer per a donar-li like, per a donar-li m'agrada al vostre vídeo? On hem d'entrar? On hem d'anar? És molt fàcil. En el Facebook, buscant Contrabanda Miredrà, en la nostra pàgina de Facebook, el primer post que és directament el vídeo explicant un poc de què va la cosa, és ficar-li like, i nosaltres encarreguem per cada like que fiqueu vosaltres, nosaltres donarem un euro. Nosaltres, ja he de dir-te, Toni, que el nostre like ja el tens, això ja som ja un mes, així que per culpa nostra donareu un euret més, és així. Això que no serà. Conta'm, perquè, bueno, aprofitant que estem parlant amb tu, bueno, estaves contant-ho tu ara mateixa, no? La cultura està ara mateixa passant-ho molt mal. Jo vull saber, més que la cultura en general, vosaltres, la Contrabanda de Benirredrà, com esteu passant-ho? No sé si esteu fent estos vídeos també típics de tots tocant alhora, si esteu assajant a través de reunions digitals, què esteu fent? Nosaltres vam plantejar el tema de ser de tocar, perquè al final, entre una cosa i l'altra, la veritat que com han deixat un poc de banda, de primeres tampoc hi havia moltes ganes un poc d'això, els mitjans tècnics, jo crec que tot això s'ha pillat un poc en el peu canviat a tot, i els mitjans tècnics que molta gent en casa, doncs igual té un micro normal per a gravar, i després t'exigissis que gravis millor, en fi, que no esperaven que això passara, i no és igual fer una gravació arreu que intentar fer-ho bé. Hi havia que sí que tinc mitjans per a fer-ho, però la majoria de gent potser està gravant un mòbil o està gravant com fan el pot, i no és fàcil. A nivell d'assajos, això evidentment és impossible ara mateix fer un assaig, perquè el fet de tocar junts en internet és impossible ara mateix per temes de connexió i tot això, és molt complicat. I després, sí que a nivell individual, cadascú va tocant a la seva marxa. Jo, per exemple, em dediqué a fer classe de dolçaina, i estic intentant fer classe en online, encara que sigui prou complicat, a base de vídeos o conforme sigui, estem un poc inventant-nos cada setmana com fer les classes o com adaptar-nos a la situació que estem ara. És prou complicat. I a nivell de conjunt,
el que estàvem dient, ens han suspès totes les festes pràcticament fins a setembre, campanyes que havien de fer amb Diputació o amb la Generalitat a hora d'ara no s'ha de res, de fet la campanya de la Generalitat de l'any passat encara no l'han cobrat, que està la cosa prou crua, però no sé, anem aguantant conforme podem, mira, quedem encara que siga per fer-nos una cervesa en Zoom i ja està, per lo menos en aquest sentit anem tirant. De veure-vos i intentar mantenir el contacte. Però a nivell de tocar és molt complicat que pront pugui haver una solució, perquè dic, en festes d'Altea, que enguany era el primer any que anàvem, per exemple, ens han dit aquesta setmana que eren suspeses. Les de Daimús i Oliva, que més pillen més prop, que eren a principi de juliol, també eren suspeses aquesta setmana, i així n'hi ha moltíssimes altres coses. I té pinta de que coses grans amb molta gent va ser complicat que puguem veure-ho pràcticament fins a l'any que ve. Sí, la veritat és que bueno, on esteu clavats sempre vosaltres i totes les associacions culturals musicals, bueno, vos sembla que pot ser que este 2020 siga un any perdut, no? Sí, té tota la pinta que va ser així, que pràcticament fins a l'any que ve pareixia que Falles anaven a ser una cosa així excepcional, que s'havia suspès i això, però esperem que l'any que ve les Falles poder fer-les, perquè a la marxa que anem, la veritat que té molt mala pinta. I tampoc pareix que pugui haver una alternativa clara, ràpida, a poder buscar altra cosa. Jo no paré calfar-me el cap a veure com podem revertir això, però té prou mala pinta, la veritat. Bueno, per ara ens consolem, Toni, en tocar cadascuns a casa, sí. En aprofitar-nos nosaltres, els que no vivim ni treballem de la cultura, aprofitar-nos de vosaltres per a no tornar-nos massa bojos, com bé dius. I vosaltres, pues, bueno, teniu també aquesta vessant solidària que també vos deixa tranquils i de la que, bueno, estem segurs que eixirà alguna ajudeta per a arribar pronte a eixir de tot este problema de la crisi del coronavirus. Toni, si els sembla, el que podem fer és despedir-nos mostrant... Una última coseta. Dis-me, clar. A banda de ficar-li like, si algú té voluntat de ficar diners directament a la campanya de Yomecorona o qualsevol altra, en l'enllaç mateix està també l'enllaç per entrar directament a Yomecorona, que siguin 10, 20 euros o el que sigui, si cadascú té ganes d'ajudar a això, a nivell individual també pot col·laborar. Al final, qualsevol pedra fa paret, no? Des de, en qualsevol granet d'arena s'arriba a fer l'Everest, que dia... un company d'ací, així que, bueno, entre tots estic segur que acabarem traguent-ho. Com deia, si els sembla, el que podem fer és acabar amb el vídeo que heu penjat a Facebook per a que quan el veguen el reconeguen en seguida i li donen like ràpid per arribar a aixòs mil euros. Moltíssimes gràcies, Toni Salvador, president de l'Associació Cultural Contrabanda de Benirredrà. Espero que estigueu molt bé i que pronte puguem sentir-vos tocar. Moltes gràcies a vosaltres. Des de l'Associació Cultural Contrabanda de Benirredrà hem decidit aportar el nostre granet d'arena per tal de contribuir a superar aquesta crisi. Des de la humilitat ens sumem al moviment Yomecorona. Participa amb nosaltres. Tan sols has de donar like a aquesta publicació. Un like, un euro. El nostre objectiu és arribar a 1000. Ens ajudes? També pots fer directament la teva aportació personal entrant a... yomecorono.com. Tenim moltíssimes ganes de tornar a omplir els carrers i fer música al teu costat. Queda't a casa. Junts contribuirem a desenvolupar una nova vacuna. Yomecorono. Posem el punt i seguit, i es queda un assumpte per a tractar en este test de magazine a les Afores, i anem a parlar d'un sector de professionals que la veritat és que no estan portant-ho massa bé durant aquests dies per les condicions en les quals se'ls ha establert que afecta directament a la seva activitat professional. Parlem del sector dels podòlegs en la nostra comunitat, en la comunitat valenciana. Anem a parlar de diverses qüestions, del que fa, de quines les conseqüències de que siga declarada una activitat essencial, que només pugui atendre urgències, però també sobretot una qüestió que es du a parlar d'erupcions detectades en peus de xiquets i adolescents. I és que el Col·legi Oficial de Podòlegs de la Comunitat Valenciana ha iniciat un registre de casos compatibles amb el Covid-19 a partir d'aquests tipus d'erupcions. I anem a parlar d'aquestes qüestions amb la mateixa presidenta del Col·legi Oficial de Podòlegs de la Comunitat Valenciana, Maite García. Maite, bona vesprada. Bona vesprada, què tal?
Bueno, encantats de parlar amb tu. Anem per parts, ara parlarem d'aquestes conseqüències que vos afecten directament en quant a la vostra activitat per a desenvolupar-la i també tindré pues, poder acollir-vos a aquestes ajudes que des de diferents administracions estan posant-se damunt de la taula per ajudar als negocis, a les empreses, a l'activitat que està afectada per aquest estat d'alarma. Però, primer, parlem d'aquest registre de casos. Quin és l'objectiu per a detectar aquestes erupcions que podrien o no estar relacionades amb el coronavirus? Exacte. Mira, la iniciativa NICE del Consell General de Podòlegs a nivell nacional per a recollir informació des de totes les comunitats autònomes perquè arrel d'uns estudis d'uns italians i xinesos arriba la possibilitat de que s'estan valorant lesions en els peus en pacients que o han passat la malaltia o no l'han passat o no han tingut símptomes, que podríem considerar-los pacients asimptomàtics però que han passat del virus. Per tant, arrel d'aquesta notícia, que com que ja sabem que les xarxes socials fan viral qualsevol tipus d'informació, varen decidir recollir possibles dades perquè només es va eixir aquesta notícia no només a les xarxes sinó a la televisió, els nostres propis pacients ens preguntaven i nosaltres volem transmetre que hi hagi calma, que no hi ha que aïllar sempre que hi hagi una lesió, però que han de consultar amb el seu podòleg de confiança per fer una sèrie d'anamnesis, que són les preguntes bàsiques per saber si, per descartar que puguen ser altres lesions de la pell i per poder registrar-lo i en un temps considerable mentre passem tota la pandèmia pues puguem donar resultats veraços. Clar, és un poc establir les bases per arribar a una evidència científica que de moment no existeix, però estem parlant de lesions, estàvem veient imatges d'alguns casos, són lesions que venen a ser com unes taques, no? de color púrpura. Sí, suelen ser molt pareguts a lo que per nosaltres són els abanyons, no? que suelen aparèixer sobretot en època d'hivern, per tant no hem tingut inclús abans d'estar tancats alguns pacients ja amb aquests símptomes pensant els abanyons en aquesta època sí. De l'any és un poc estrany. Són lesions de color púrpura que no tenen una forma determinada. Sobretot solen aparèixer més en la part dels dits, alguns en la zona dels talons. Estem veient molts casos, i no només en xiquets o adolescents, també en alguns adults. Però Maite, per a que quede ben clar, per a la gent que estigui ara escoltant-nos i veient-nos, que tot aquest treball que esteu fent des del Col·legi Oficial de Podòlegs de la Comunitat Valenciana, és a dir, tots i totes les podòlegs i podòlogues de valencians, del territori valencià, tot aquest treball que esteu fent per a establir aquest registre no és ni molt més per alarmar, és per a tot el contrari, és tranquil·litzar, és a dir, que no pense la gent ara que em veig una taqueta en el peu i és que ja tinc o he passat el coronavirus, perquè s'ha de tenir en compte que s'han de tenir altres símptomes també per a dir que estàs infectat per el coronavirus. Exacte. Sempre serà imprescindible, com ja sabem, que per a aïllar a una persona o estar preocupat pues, has de tenir algun tipus de símptoma, no? I existeixen, com he dit abans, un miler d'alteracions, de possibles causes per a que apareguin algun tipus d'alteració d'aquest tipus. Alarmar de cap manera, perquè sobretot el que sí que s'està veient és que aquestes lesions no són simptomàtiques, i que normal estan apareixent en pacients que no han tingut símptomes. Per tant, de cap manera hem d'alarmar-nos ni automedicar-nos. Lo important és contactar amb el nostre podòleg o podòloga de confiança per descartar altres patologies o recomanar algun tipus de tractament en aquest cas. Maite, s'ha establert un protocol d'actuació per als vora 7.500 col·legiats en la Comunitat Valenciana per a detectar aquests casos i evitar aquesta preocupació que no té massa lògica, no?
Sí, exacte. Nosaltres el que hem fet és també enviar un protocol als nostres podòlegs a nivell de la Comunitat Valenciana i a sí. nivell nacional també, per a que tots fem el mateix protocol, les mateixes preguntes i que tinguem un full, per dir d'alguna manera, no? un protocol de recollida de dades. I amb aquesta recollida de dades, en un futur, podrem fer un estudi com cal per traure les conclusions que havies comentat abans. El que, abans de calfar-se el cap, si algú detecta algun possible símptoma, com pugui ser aquestes taques de color púrpura, l'únic que s'ha de fer és posar-se en contacte amb un professional i a partir d'ahí ja seguir els passos pertinents, veritat? Sí, sí, totalment. A més, és que, com he comentat abans, la majoria de voltes són asimptomàtics. És més visual que molest, dolorós o que produeix algun tipus de picor. Trobem que és molt interessant aquesta iniciativa, Maite, perquè es tracta de prevenció, de treballar per a fer una estadística i fer un estudi de camp directament per a, en matèria de prevenció. Jo crec que, Maite, aquesta és la part fonamental, no?, de tot treball. Efectivament, és el nostre objectiu, poder donar no només dades reals, sinó que a més poder previndre, com que s'ha pogut comentar, que puguen aparèixer aquestes lesions en pacients asimptomàtics que puguen arribar a passar el virus. Entonces, pensem que sí, pensem que podrem tindre en un període no molt llarg de temps algun tipus de respostes. Esta qüestió, vosaltres heu demanat una reunió amb la Conselleria de Sanitat i directament amb la consellera perquè vosaltres voleu fer-li arribar aquest treball, però també demaneu ajuda per adquirir material de protecció. Heu tingut resposta? Bé, nosaltres hem enviat cartes de tot tipus i no hem rebut resposta a pràcticament res. No hem rebut resposta davant d'aquesta situació perquè a més vam escriure a Salut Pública per tal de si ells havien establit algun tipus de protocol perquè no només podem veure nosaltres aquestes lesions, es poden veure als hospitals o altres especialistes i no hem rebut resposta. Tampoc hem rebut resposta per a poder reunir-nos amb la consellera per tal de comentar-li la nostra situació perquè ens garantisca que ja que ens obliguen a estar oberts, perquè són professional essencial, que nosaltres ho entenem com a sanitaris, per a que fins fa no res era quasi impossible aconseguir mascaretes. De fet, entre nosaltres hem estat parlant, la gent s'ha estat fent caseres de tela i no hem rebut resposta, a més de que el material que s'està venent ara està el seu preu 20 voltes per damunt del preu habitual, lo qual, si ja les nostres consultes són consultes prou econòmiques, encarir el material que hem de gastar, tampoc hem rebut resposta. Per tant, estem un poc desemparats i sobretot decebuts perquè ens hem oferit el col·lectiu com a voluntari, ens hem contactat qualsevol tipus de preocupació, vamos, que esperem que en algun moment es produïsca esta contestació, almenys. Vamos, que els podòlegs esteu considerats com a activitat essencial, és a dir, podeu obrir, però al mateix temps no se vos facilita el material de protecció. Exacte. El ser una professió essencial, el que vol dir és que no has de tancar i, per tant, no pots acollir-te a cap tipus d'ajuda. Tampoc podem tenir la finestra oberta perquè entre qualsevol persona. El primer, com a activitat essencial, podem atendre només urgències davant d'un protocol per telèfon primer, intentar la telemedicina i, si no és possible, atendre'ns en les nostres consultes, en els mitjos pues, que cadascú puga tenir, perquè quan que va començar la pandèmia se'ns va demanar des de Conselleria que totes aquelles clíniques privades que tingueren excedent a través d'un mail donar el nostre material. En un atac de voluntariat i tots varen donar el nostre material i ara pues, no tenim material per poder començar d'aquí dues setmanes. És incoherent. Un poc. Les nostres col·legiats ens demanden bé, a veure què feu, a veure... Perquè nosaltres no podem prohibir a les distribuïdores que pugen els preus. És un poc... Sí.
No, i a més, segons les diferents notes de premsa que des del Col·legi de Podòlegs de la Comunitat Valenciana heu publicat, vosaltres, és a dir, de manera considerada, almenys passa amb un llistat dels proveïdors d'aixòs materials de producció per a nosaltres, professionals, en aquest cas, de la podologia, poder treballar sense exposar-nos a un possible contagi del coronavirus i poder oferir en totes les condicions de seguretat el nostre servei, que es considera essencial, però vosaltres, davant d'aquesta no resposta, us heu posat en contacte amb aquestes empreses i vos diuen que ells no poden subministrar als professionals de la podologia aquests equips, és a dir, que esteu lligats de mans i peus. Bé, sí que hem aconseguit que algunes distribuïdores ens distribuïsquen alguns tipus de material, però ja estem parlant que si abans una bata valia un euro, ara val 20. Llavors és una cosa un poc inaccessible per a passar una consulta normal. Si es suposa que una bata o una mascareta s'ha de canviar per cada pacient i es costa 20 voltes més, que anem a fer? Anem a pujar el preu de les nostres consultes? Sí. És un poc complex, la veritat. Clar, i més, suposa que la decepció i la ràbia directament té que ser màxima perquè sou víctimes d'aquesta activitat interessada, gens humana, que s'aprofiten en el mercat de la falta i sou víctimes per aquest silenci per part de la Conselleria de Sanitat. Imaginem quina pugui ser la ràbia. Però, Maite, de moment, per tant, és intentar mantindre el tipus, per dir-ho col·loquialment, i esperar que passi aquesta situació de la millor manera possible i intentar mantindre el cap fora de l'aigua, no?, com a professionals. Sí, nosaltres, des de la nostra institució, és el que transmetem als nostres col·legiats, és ficat el gabinet jurídic a disposició de cada persona per tots els temes dels ERTEs, de les ajudes, etcètera, etcètera. Hem anat passant totes les ajudes que han arribat al col·legi. Hem demanat també a la Federació de Municipis que ens faci arribar les possibles ajudes des dels diferents ajuntaments. Estem fent tot el que podem i pensem que cada dia que passa és un dia menys. I seguirem lluitant quan passa això per a que almenys la menor quantitat de col·legiats possibles amb consultes, com que quasi el 80% som autònoms, no hagin de tancar les seues consultes. Damunt afegim això, el problema de ser autònom, que no pot ser més complicat, no? Exacte. Maite García, com a presidenta de l'Il·lustre Col·legi Oficial de Podòlegs de la Comunitat Valenciana, moltíssimes gràcies per compartir aquestes preocupacions amb nosaltres, perquè com a mitjà de comunicació és obligació nostra fer-nos ressò d'este i de totes les necessitats que estan donant-se, podem dir necessitats bàsiques, perquè no ho diem nosaltres, ho diu l'administració, estem parlant d'una activitat essencial, com és la que realitzeu els podòlegs de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies, Maite, per compartir-ho amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu. I nosaltres ara ja estem a la recta final del test de magazín. Es queda, ja saben, viatjar de la mà d'aquest conte que cada dia ens arriba així al magazín i després no canvien de cadena perquè així a Telesafor arriba Queda't a casa, que Telesafor te trau. Que passen molt bon cap de setmana i dilluns més així en Telesafor. Gràcies, una forta abraçada i ja saben, queda't a casa i cuida't. Hola, bon dia a tots i totes. De nou estic ací per a contar-vos un conte, però sabeu què? En este conte vos vaig a fer córrer. Sí, senyor, sí, senyor. Però això vaig a dedicar-lo a tots els corredors, a tots els runners que ens hem quedat en casa i ho estem fent molt bé. Però sobretot, sobretot, als meus amics de l'NT Gas. I diu així, el llibre es diu Un lobo con mucha hambre, de Silvia Borando, fet per una editorial que a mi m'agrada moltíssim, que està fent coses superinteressants, que es diu Nube 8. Anem allà. Dicen que en este bosque hay un lobo que tiene mucha hambre. El conejo sale corriendo, sin dudarlo, cuando lo ha escuchado, y de repente el conejo se encuentra con un caracol y le dice: «Conejo, corre, que hay un lobo hambriento en el bosque». Pero el caracol sigue avanzando, despacio. «¡Corre!», grita el conejo, «que hay un lobo hambriento en el bosque». Pero el caracol
no corre. Y es que yo, señor Conejo, nunca he visto a un caracol correr. Un poco enfadado ya, el conejo le dice, caracol, ¿vas a correr? ¿Sí o no? Que hay un lobo hambriento en el bosque. Pero como el caracol no corre, va lento y despacio como un caracol, mirad, el conejo decide cogerlo, ponerlo a su espalda y empieza de nuevo a correr. Vamos allá, el conejo y el caracol. Pero de pronto se encuentra con un lirón que duerme de un tirón y le dice al señor lirón que es que hay un lobo hambriento en el bosque. Pero el lirón no se despierta porque duerme de un tirón. ¡Corre! Grita más fuerte el conejo con el caracol a su espalda, que en el bosque hay un lobo hambriento. Pero el lirón no se despierta. A ver, lirón, ¿vas a correr? ¿Sí o no? Hay un lobo hambriento en el bosque. Pero el lirón no corre. Sigue durmiendo como un lirón de un tirón. ¿Y sabéis qué hace el conejo? El conejo empieza de nuevo a correr con el caracol a su espalda y con el lirón que duerme de un tirón, cogido de su cola. Cuando de repente se encuentra con un burro que es muy burro. Señor burro, es que hay un lobo hambriento en el bosque. No hay ningún lobo, dice el burro. A ver, señor burro, grita un poco más fuerte. ¡Hay un lobo hambriento en el bosque! ¡Que no hay ningún lobo! Grita el burro, que es muy burro. A ver, burro, ¿vas a correr? ¿Sí o no? ¡Hay un lobo hambriento en el bosque! Pero claro, el burro, que es tan burro, le dice, ¡no hay ningún lobo! Y claro, como el burro es tan grande y tan pesado, el conejo decide dejarlo allí y continúa corriendo con el caracol a su espalda y con el lirón que duerme de un tirón cogido de su cola. Cuando corriendo se encuentra con un topo cegato y le dice, señor topo, vamos corriendo que hay un lobo hambriento en el bosque. Y el topo le dice, lo sé, uy. Sí, lo sé, y sé dónde nos tenemos que esconder para que el lobo no nos encuentre. Venid conmigo corriendo. Así que el topo cegato, el caracol que lleva a su espalda, el señor conejo y el lirón que duerme de un tirón, se van con el topo cegato y en descubrir un agujero al suelo, el topo cegato se mete y todos detrás, corriendo. Vamos todos por la casa del topo cegato. Esto es una maratón. Se corre mucho, mucho rato. De repente el topo cegato dice, ya está, vamos a salir porque seguro que aquí el lobo hambriento no nos encontrará, pero ¿quién es este de aquí? ¿Quién pensáis que será este que aparece aquí? Vamos a ver. ¡Uah! Era el lobo que los estaba esperando. Y el lobo les dice, me comería un conejo, me comería un caracol, me comería a ese lirón que hace un rato dormía de un tirón, me comería al topo cegato. Pero ¿sabéis qué? Estoy lleno porque hace un rato me acabo de comer un burro muy burro. Y cuento contado, este cuento del lobo hambriento ya se ha terminado. Adiós.